sorprèn moltíssim, perquè és d'entrar dins i no s'imaginen que hi ha aquesta instal·lació a un càmping. Perquè si vos fixeu, és una instal·lació pròpia d'un hotel, per exemple, 5 estrelles. No és una instal·lació, la gent s'imagina una instal·lació més pobreta, menys cuidar, i aquesta instal·lació la tenim molt cuidar, és molt bonica, tenim moltíssima cura, el personal, a més a la gent, intentem que se'n vagi d'aquí molt a gust. Mimem realment a les persones que entren a l'espai.